Jo soc l'Antònia Ballester. Us vull explicar la festa de la Castanyada. Ara us explicaré com vam fer el procés dels panillets. Mos van portar les aumenges amb pela i tot. Aquí les vam esquillar, després les vam partir i després de partir-les les vam pelar. Ojo. Ahí. Ya le va pillando tranquilo, ¿eh? Pues que no corto ni una. Y yo pego. Després les vam ficar a secar i fins el dia que vam fer els panillets. Com se fan els panillets? Pues barrejant la massa de la farina d'aumella, el sucre i una mica de patata. S'amassera tot i es deixa reposar i llavors a la tarda vam fer els panillets. Les eleccions que es van fer per elegir la Miss Castanyera eren com si fossin unes eleccions normal de política, no? Van revisar tots els vots i vaig sortir jo. Alfonso i la senyora Antònia Ballester, escollits Castanyer i Castanyera d'enguany. Un aplaudiment per a ells. Quan vaig sortir de Castanyera, que em vaig trobar amb tots els padrins que em donaven la mà, em felicitaven i això, doncs era una felicitat enorme. Me va agradar molt. I una cosa que avui és que ho recordes per sempre. I tot va anar molt bé. Molt bé! Pues bueno, donar les gràcies a tots de l'acollida que he tingut en aquesta residència. No s'hi parla amb això. Estem a la Castanyada. M'hi trobo molt bé i que passem un bon dia tots plegats. No sé el que ve perquè no ho he vist mai, això. Ja ho veurà, ja. I molt emocionada. Així que gràcies a tots. Vinga! Visca el Castanyer i la Castanyera! Amunt!
saxos, em sembla que eren. Dos tambors. Una alegria enorme a tota la residència. Vam anar cap a les sales tocant i vam estar allí molt rato fins a l'hora de dinar tocant. I ens vam passar molt bé. Lugar donde el sol cada mañana brille más. Un día viviré pensando en tu sonrisa. Després de dinar vam descansar una mica i vam fer el ball de tarda. Vam sortir a ballar l'Alfonso i jo el primer ball. I llavors vam continuar ballant tots. Vam fer una gran festa, acompanyada de panellets a la tarda, moscatell i refrescos i cafè amb llet. Cada un que va voler. I així vam passar fins que es va fer de nit. I ens ho vam passar de meravella.